4 minuts. Gràcies, senyora presidenta. El diagnòstic de la situació i la proposta de polítiques, nosaltres coincidim prou àmpliament en el que vostè ha plantejat durant la seva compareixença i després. La pregunta que havíem fet inicial del cost global de l'extinció, el que volíem preguntar és si el Consell pensa dotar-se d'un sistema que li permeta avaluar i obtindre el preu, cosa que seria molt útil a l'hora de després justificar la inversió en prevenció. O sigui, la idea crec que tot el món coincideix en que és fonamental invertir quan més possible en prevenció per a evitar la intensitat i el número d'incendis. En quant a les mesures, nosaltres volem insistir en que és fonamental que les polítiques de fixació de població en el medi rural i en particular de reversió d'aquest èxode rural que hem patit en els últims decennis es faça real a través de, en principi, polítiques agràries que dignifiquen el treball del llaurador i el ramader per tal de poder viure d'un treball que fins ara no s'està demostrant ser possible i per això la gent se'n va i en aquest sentit hem presentat iniciatives i sabem que vostès com a govern estan treballant també per a evitar quan més possible les mediacions, els intermediaris, vull dir, i sobretot perquè la gent pugui viure del que fa. D'una altra banda, tenim mesures com els plans d'ordenació forestal dels que ja hem parlat, de les demarcacions, una llei del 93 que ja preveia uns plans que no s'han dut mai a terme. Nosaltres vàrem demanar l'altre dia en el debat de l'estat de la Comunitat Valenciana que en esta legislatura s'acabaren tots els plans, encara que és de veres que la fusta mediterrània no dona molt de profit, però almenys tindre els instruments d'ordenació permetria a aquests propietaris que avui en dia estan completament desmotivats a tindre una idea de com es poden fer les coses. Un dels problemes que afronten, i ho hem parlat ja moltes voltes, és l'altíssim nivell de burocratització de les demandes. Aleshores, clar, la gent, encara que ja és difícil que sàpiguen que són propietaris, si ho saben i volen fer coses, moltes voltes han de pagar a la fi més diners a un enginyer forestal o algú perquè els faci els papers del que poden rebre, i això hem de trobar una solució en aquest sentit. El tema de la introducció del ramat extensiu en la possibilitat de clarets del sotobosc i, com diu la societat en general, la neteja, que a mi no m'agrada aquesta paraula en absolut, però aquesta neteja dels nostres boscs, però sí que és de veres que la introducció del ramat s'està verificant com una mesura molt positiva que a més donaria treball als ramaders que viuen als pobles. Estem sempre en aquest sentit de fixació de la població, que per a nosaltres són essencials. El tema de les cremes, nosaltres la gran pregunta és qui assumeix aquest preu. Ho fa la Generalitat amb tècnics qualificats per a dur a terme les cremes agràries i de podes d'urbanitzacions, o ho fan els municipis a través de processos de pelletització, però això també té un cost molt elevat. Està clar que és una possibilitat que hem d'afrontar en el llarg terme. Ara mateixa és difícil posar-ho amb 43.000 milions de deute que té la Generalitat Valenciana. I finalment estem totalment d'acord també que la sensibilització és un punt essencial, però ja no sols en la cultura de lo que és el foc, però sobretot entendre què és el foc, com fa part del nostre clima i com podem cohabitar amb ell de manera que les seues conseqüències siguin el menys negatives possibles. Moltes gràcies.